Estime molt la vida, és la cosa que més estime. La cosa que més estime és el fet de viure en plenitud. Cada moment que m'acoste a aquesta visió plena, plenària de la vida, és un moment inesborrable per a mi. Entre les cuixes i el rosari en família i el peó que es mata caent des d'un andami i l'home que fa el pa. Hi ha qui porta un metre per saber el tamany escaient del taüt. Com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cada any. I els forats de les piques. I hi ha l'ascensor amb un llum brut. Espera, mentre està la portera s'emborratxa de vi i crida per l'escala i la filla té por i el marit està fent-ho amb la dona del metge. I els terribles tramvies amb l'enrenou dels ferros i el metge que es dedica a trencar el sanol. Mentre està la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes i amb un cop de mamella llavors la Suïssa crida pel passadís i el Zenit la segueix bramant el canelobre. Xica, i tu com t'entenies amb els catalans? I ella es va quedar una mica estupefacta i va trobar una fórmula que jo, modestament, crec que és una fórmula d'or. Els va dir, molt bé, molt fàcil, perquè tots els catalans parlen en valencià. Això pareix que ho hagueu preparat. Que va, no, en absolut. Ara no sé si tinc ganes de pixar o no, o sí o què.